És greu conèixer que també l'aigua que abans demanaven està contaminada per Gürtel. És molt greu. La Fundació El Progreso contractà en 2004 els serveis d'Special Events, empresa administrada per Carmen Rodríguez Quijano, la dona de Correa, de Francisco Correa, a la que li pagà 13.502 euros, contracte que un altre vicepresident com vostè, com el senyor Siscar, el senyor Víctor Campos, es negà a aclarir en esta càmera, encara que pareix ser que fou per a l'organització d'un acte en Madrid el 29 de maig de 2004 amb l'assistència de Camps, Valcàrcel i Rita Barberà, entre altres alts càrrecs del Partit Popular. Per tant, senyor Ballester, 2004 és l'any en què la trama Gürtel es va introduir també en la Fundació Agua y Progreso. I nosaltres volem conèixer fins a on eixa trama ha carcomit a eixa fundació.